però no. Durant el dia no hi ha gens de vida aquí. Però és treballant tot el dia. I els que entreguen el dia dormen, van demà a la nit. Que expliquis el de Sap l'aire, la deixa. Ah, si ho volen, vols que tu... Sí, sí. Què vols que canti? Sap l'aire, la deixa? Sí. A Sant Blai de la Queixà, no confio tornar més, perquè no tenen rellotge i mai no saben l'hora que és. El forja la boniquesa i les borges els polsuts. No els hi diguis a la cara, que els hi sabrà molt de greu, digues i esperança meva, robadora del cor meu. Robadora? M'ha dit que ho cantés ell, no ho ha dit. Qui li ha dit? Oh, el teu fill. Quin fill? El Pol. Aquest... Aquest m'ha dit que li cantés. Qui? A Botarell tots són guerxos. Sogra, prou. No. Prou, prou, no cal que se'n molli més. Es va trobar amb una senyora coneguda que li va dir, escolta per la tele que fas de dolent, sempre fas de dolent. I ell deia, home, jo faig un que viu.